Soc en Lluís Dalmau de la Fundació Gifi.net. La Fundació Gifi.net dona suport al projecte de xarxa de telecomunicacions comunitària construïda per la gent i, per tant, que serveix perquè la gent del territori pugui millorar les infraestructures de telecomunicacions allà on siguin. Gifi.net va començar l'any 2004, ha anat evolucionant. El 2008 es va crear la Fundació Gifi.net i actualment estem desenvolupant projectes tant a Catalunya com a Navarra com en altres zones del país i d'altres llocs, donant suport a la gent que ho necessiti. En el projecte Gifi.net hi participen administracions, persones particulars o empreses. Algunes d'aquestes empreses són operadors de telecomunicacions que també hi poden oferir servei. Com funciona el projecte desenvolupat des de la Fundació com a model econòmic? És bàsicament un model en el qual aquestes persones participants són les que elles mateixes poden decidir desenvolupar un model que millori la connectivitat en el seu territori. Per fer-ho, els ajudem a articular un projecte en el qual hi ha d'haver un finançament per aquest desenvolupament del projecte i un retorn d'aquestes inversions. I per l'altra banda, hi han d'haver-hi uns manteniments i aquests manteniments s'han de pagar per les persones que estan connectades o per les empreses que hi ofereixen serveis. Aquest model econòmic que tenim desenvolupat va ser premiat per la Comissió Europea l'any 2015 com un dels models econòmics millors per al desenvolupament de les xarxes de telecomunicacions en el territori. Aquest és el model que venim aplicant, per exemple, a la Garrotxa, a la xarxa Xafogar, xarxa de fibra òptica de la Garrotxa, on interconnectem els 21 pobles de la Garrotxa. O el projecte intenta interconnectar els 21 pobles de la Garrotxa i de moment ja han arribat a un bon grapat d'aquests municipis i és amb la idea no només d'interconnectar els nuclis de població on hi ha més població, sinó també a totes les masies i a totes les zones més separades dels nuclis principals de població de la Garrotxa. Aquest model capacita que la gent del territori, fent les seves aportacions a través dels operadors de telecomunicacions que hi donen servei, puguin fer que els diners reverteixin a la Garrotxa i, per tant, entren en una economia circular. Els diners de la Garrotxa recauen a la Garrotxa i permeten anar desenvolupant el projecte per arribar a més llocs. Això també ho estem fent a Navarra, a Valle d'Erro, on hi ha nuclis de població més petitets i on els mateixos veïns s'estan organitzant a través de projectes amb la Fundació Gifi.net i arribant fins a nuclis de població on hi ha molt poquetes cases, poder només hi ha 3, 4, 5 cases i permet entrar cap a tota la vall de Valle d'Erro, a Navarra, i arribar fins als nuclis de població més petits. Aquesta és una mica la idea del que estem fent i estem ajudant. Què ha passat amb la Covid-19? Doncs que ha creat un impacte en la societat i, per tant, també en la comunitat Gifi.net. Aquells entorns on la gent estava connectada segurament han pogut adaptar la seva feina o el seu accés a l'educació, si són estudiants, i s'han pogut connectar en condicions. Allà on no hi ha hagut, la gent no ha tingut bona connexió a internet, doncs això o no ho han pogut fer o no han pogut connectar-se o han estat directament desconnectats i, per tant, sense que se'ls garantís el dret d'accés a internet, que és un dret universal reconegut per l'ONU. En la zona de Mataró, un exemple de com ha modificat la Covid-19 el funcionament de les comunitats és un grup d'usuaris col·laboradors de la Fundació, de fet formen part d'una delegació de la Fundació, que són la gent de Mataró, Sense Fils, han desenvolupat un projecte que es diu Cap estudiant sense internet. Aquest projecte capacita a les persones de la pròpia comunitat, en aquest cas de Mataró, perquè puguin interconnectar els seus edificis i facilitar accés a internet a aquelles persones que els manifesten o els manifestaven que no tenien accés a internet. I, per tant, amb això podien garantir el dret d'accés a internet. Aquests són, per exemple, un exemple de l'adaptació de la comunitat a la necessitat que es produïa a partir del que sabem fer, millorar els accessos i les xarxes de telecomunicacions. Com serà el futur?
que es desenvolupi a partir d'ara. Què passarà? Doncs, bàsicament, la Fundació està a l'abast i a la disposició de les persones, particulars, administracions i operadors de telecomunicacions per ajudar a desenvolupar projectes seguint el model de creació d'una xarxa de comuns, una xarxa com a infraestructura de telecomunicacions, cables, aparells, com a bé comú, per desenvolupar projectes crescuts des de la ciutadania cap a l'accés a internet, i per tant millorar els territoris des de la pròpia gent del territori, i per tant iniciatives del tipus bottom-up. I per tant rebem moltes peticions de moltes administracions o moltes zones del territori per desenvolupar projectes i els hem d'anar canalitzant i ajudant en funció de les nostres possibilitats perquè puguem arribar cada vegada més i fer que aquest dret d'accés a internet, que és un dret universal, es pugui garantir sigui on sigui.